incloure en tot tipus d'amanides sense cap tipus de problema. Veieu? És verda. I una altra molt graciosa és aquesta que us deia, la haricot de mer, que no vol dir res més que mongeta tendra de mar. La podem fer servir un cop rehidratada, veieu? Com si fos pasta fresca, per fer una amanida de pasta fresca a l'estiu, o fins i tot amb un saltat o una cocció molt curta, com si foren mongetes tendres, de les quals reben el seu nom. En qualsevol cas, és una varietat molt extensa. El problema, vosaltres direu, clar, aquí en producció televisiva tu demanes aquí algues i t'emporten totes les que vulguin. Però, i si les hem de comprar, on hem d'anar a buscar-les? On les podem trobar i com? Doncs mira, més encara, veiem-ho. Ja sabeu quina importància donen les cultures orientals a tot allò que ens envolta, a la natura, a la casa, a l'alimentació. Potser per això fan servir algues. Però aquí, si volem algues, aquí, mireu, és en l'àmbit urbà on les trobarem. Per què? Doncs perquè la immigració d'aquests pobles que ha arrossegat que hi hagin supermercats que porten els seus productes perquè puguin fer la seva cuina, resulta que s'ha donat primer a les àrees urbanes. De tal manera que és normal que quan vulguem aconseguir algues ho fem a la ciutat. Som-hi. Moltes vegades no utilitzem només les algues per les seves propietats nutricionals. És el cas de l'agar-agar. És universalment coneguda per ser una miqueta el substitutiu de la cua de peix a nivell vegetal. És un gelificant molt potent. El podeu utilitzar per espessir tant salses fredes com salses calentes per fer àspics, gelatines, etc. Una altra de les algues és el wakame, que com podeu apreciar, fixeu-vos, és una alga de tipus negre, molt assecada i molt primeta. Veieu? Necessiten un remull d'uns 15 minuts. Poder per això, pel poc que necessiten, que s'utilitzen en la famosa sopa de miso. Combina molt bé amb vegetals i un cop remullada, té una cocció d'uns 5-10 minuts i si voleu usar-la remullada sense coure, també podeu, en amanides. Una coseta més, les algues que són vermelles acostumen a tenir més percentatge de ferro i les que són verdes acostumen a tenir-lo més de clorofil·la. Com sempre, el millor que és agafar-les, cuinar-les, tastar-les i la que t'agradi més, aquella, sens dubte, és la bona.